La presidenta Francina Armengol ha insistit avui que el problema català s'arregla amb diàleg i no amb l'acció de la justícia. Armengol també ha parlat de la decisió de Celestí Alomà de donar-se de baixa del Partit Socialista. Jo li tinc un apreci i una estima personal infinita i que estic convençuda i així m'ho ha transmès ell que seguirà lluitant i ajudant-me i ajudant en el projecte dels socialistes de les Illes Balears des de l'àmbit que podrà.